Quina és la vostra raó, vejam? Fos un casament com aquest. La meva raó és que veiem-me la pàlgia de dos. Bonvitges i marits vitges. Van tenir bons puntals com la meva malaltia. I posseguim la meva família les temps de les consultes i les receptes i totes les medicines que em siguin necessàries. Yeah.
Thank you.
Ni més ni menys que l'estàtua de meu, que m'aquí un sort miós. Quan venia de veure
Ho sisplau, fica un sentiu, tu facis l'interna, que no és el que de la gent que està en el tinc veu per l'altre, però aquí basta que em faci sentir. Jo la puc donar per excusar-me en la necessitat de la qual jo també l'estava sentint. Oh, vostès, si sou temps! És pròpiament una petita obra d'indústria, no sentireu cantar, sinó la prosa en carència, o una mena de resolució, que és una necessitat de l'emoció, i volen que us acudir a les persones que diuen les coses, per entre més justícia de la vostra obra. Haurà de fer un gran
Senyora, m'he de dir-ho, i no podia estar pas en meus mans. Senyor, quants grans...